contractes amb baixada. Jo, de fet, quan això es discutia, vaig dir una altra vegada, a no sé quants mesos feia ja, que això era un xantatge. Sí, jo vaig dir-ho públicament, que Ryanair estava fent un xantatge a l'anterior govern, i evidentment doncs que l'anterior govern va respondre amb les seves possibilitats, va fer un preacord que ja estava, era un preacord de màxims, són els 11 milions i mig d'euros, perquè a més no vàrem aconseguir la baixada de les taxes que havia de fer AENA, aquest és un altre hàndicap, però de totes maneres, en tot cas el que ens importa a nosaltres és de què en fem del diner públic i que hi hagi activitat a l'aeroport de Girona. Ara la pilota està en el taulat de la Generalitat de Catalunya i del seu actual govern, que ha de fer les actuacions necessàries per aconseguir aquestes dues coses. No oblidem la primera, Està clar que també s'ha d'actuar amb dignitat davant una empresa privada que està fent un xantatge, però alhora també s'ha de tenir la imaginació, la valentia i la capacitat propositiva per trobar solucions a que l'aeroport de Girona doncs, pugui tenir la mateixa o quasi igual activitat que han tingut, però no a qualsevol preu.